Avui aquí a Cornellà, tota la gent del procés constituent, amb aquesta assemblea general, també hem acordat tirar endavant propostes de mobilització social conjunta amb totes les forces de l'esquerra transformadora de Catalunya. És fonamental que després de les eleccions municipals continuem lluitant junts per poder construir aquest procés constituent aquí a Catalunya. És fonamental no només les eleccions, sinó construir aquest teixit social per mobilitzar-nos i tindre una bona correlació de forces, si no, no lograrem vèncer aquest gran poder financer que està mimat per Convergència i Unió. Doncs aquí també recolzant a Guanyem Cornellà, Crida per Cornellà, una candidatura que val la pena recolzar perquè per primera vegada es dona tot el poder a les assemblees perquè decideixin una persona un vot, limitacions de mandat, un codi ètic molt similar al que tenim nosaltres a Barcelona, amb Barcelona en Comú. Val la pena trencar amb aquest clientelisme del PSC-PSOE durant 30 anys amb aquesta ciutat, que tan mal de fet i que tanta precarietat i atur ha deixat aquesta ciutat. Intentem el canvi i la ruptura a Cornellà recolzant aquestes candidatures municipalistes de base. Guanyem Cornellà, Crida per Cornellà.